Hola, bona tarda. Ens esperem 3 o 4 minuts que pugui acabar de connectar-se, no sé si falta gent. De moment aprofito per fer les proves de so, d'acord? A veure si la gent de la CUP, els tècnics i les tècniques, que aprofito per agrair que estiguin fent la feina que fan, que em puguin dir que se'ns sent bé i que se'ns veu bé, d'acord? Val, m'indiquen que podem començar. Bona tarda, buenas tardes. En primer lloc, moltíssimes gràcies a la gent de premsa per ser aquí, avui, des de casa vostra i sobretot per continuar fent la feina que esteu fent, que és un servei públic fonamental i que en moments com aquest la informació veraç, treballada i que arribi a les cases de tota la població és un element fonamental, en primer lloc, pel dret a la informació, que és evident que és un dret per tots i per totes, però segon també és una manera de que el pànic no s'estengui i és una manera també de calmar i de cuidar la població. Per tant, deixeu-me començar agraint-vos la feina que feu malgrat la situació que estem vivint i malgrat també la precarietat amb la que esteu treballant moltes de vosaltres. Faré l'exposició en català i després de les preguntes puc contestar en castellà. Haré l'exposició en català i després les preguntes puc contestar en castellano totes les que queráis. Si algú en la secció de preguntes quiere que repita algun tema, que lo pida i lo haremos sin ningún problema, d'acord? Bé, us hem convocat en aquesta roda de premsa, hem volgut fer un format una mica més interactiu que el format dels vídeos o de les notes de premsa perquè entenem que fa molts dies que el govern espanyol està tirant endavant mesures i avui a més s'ha anunciat un últim gran paquet i per tant era interessant que des de la candidatura d'Unitat Popular poguéssim tenir un espai amb condicions i amb qualitat per poder comentar a grans trets aquestes mesures i que també vosaltres ens poguéssiu preguntar tot allò que no s'entengui o tot allò que vulgueu aprofundir. Jo versaré la intervenció sobre quatre grans temes, intentaré que no sigui molt llarga i donar-vos més espai a les preguntes perquè segurament és el més interessant i perquè d'alguna manera replicaré molts discursos o ajuntaré molts discursos que hem anat fent aquests dies i que pensem que està bé fer-los de manera ordenada. Els quatre grans temes per nosaltres són temes que connecten directament amb les necessitats de la població i amb les claus per poder sortir d'aquesta crisi de manera al màxim de bé possible, amb l'economia al mínim de tocada possible i amb una situació en termes de comunitat i, per tant, de la majoria de la població el més sana possible, per dir-ho d'alguna manera, i valgui la redundància o l'ús de conceptes de salut. Els grans temes són habitatge i subministres, el primer, laboral, el segon, sanitat, el tercer, i temes de renta bàsica, el quart, i després faré una conclusió general. Començo citant el viceministre, el Pablo Iglesias, acabant la seva intervenció, parlant del patriotismo es defender lo común.
Però des de la nostra perspectiva, la defensa del comú no s'està fent amb totes les mesures que es necessiten i, a més, sobretot, el que no s'està fent és tocar privilegis, ni tampoc s'està invertint la lògica de l'economia del deute. I, per tant, des d'aquesta perspectiva, per nosaltres no s'està defensant el comú, sinó que el que s'està fent és posar tirites perquè la defensa de lo comú no toqui els privilegis dels i les de sempre. Per què? Per què són insuficients des de la perspectiva de la CUP aquestes mesures? En primer lloc, i parlant d'habitatge i de subministraments, celebrem la suspensió dels desnonaments per impagament de lloguer, no podia ser d'una altra manera, és una mesura imprescindible. Celebrem, ja ho vam dir en el seu moment, la moratòria també d'hipoteques, tot i que creiem que tot i que avui s'han modificat els criteris d'accés, no? el que ells en diuen la vulnerabilitat, encara falta. I celebrem també que es prohibeixin els talls de subministres. Són mesures, com deia, totalment imprescindibles. Ara bé, els microcrèdits a interès zero per pagar el lloguer i la moratòria de 4 mesos de lloguer per inquilines i inquilins que visquin a immobles de grans tenidors, ells entenen, i cito literalment, de no tenim el Reial Decret, però del que han dit a la roda de premsa i del que també es va filtrar ahir alguns mitjans de comunicació, que grans tenidors són propietaris amb més de 8 immobles i fons d'inversió. Bé, aquestes dues mesures entenem que responen a la complexitat del mercat de lloguer. Sabem que el mercat de lloguer és complex i que no tots són fons d'inversió, ni tots són tenidors de més de 8 immobles, que hi ha molts particulars i de més, però entenem que no són suficients. Per què? En primer lloc, no es toca els rendistes. Què vol dir els rendistes? Els rendistes són aquella gent que viu de la renda, és a dir, aquella gent que no treballa, no viu de la renda del seu treball, sinó que viu de la renda de propietats que té. A l'estat espanyol, la gent que viu de renda vol dir que viu de l'habitatge. Vol dir que acumula habitatge, que acumula immobles i que, per tant, viu de les rendes que li donen aquests habitatges. Bé, tocar a la gent que viu de renda, és a dir, que augmentar el barem del que significa grans tenidors, és evident que algú que té 7 immobles, per molt que el govern espanyol consideri que no és gran tenidor, té molts immobles i, per tant, té molta renda per la qual viure, tocar aquesta gent surt gratis a l'Estat. És a dir, seria una mesura, si s'ampliés el barem del que suposa grans tenidors, seria una mesura gratuïta per l'Estat i que descarregaria moltíssim les responsabilitats de les famílies i suposaria repartir de facto la riquesa. Això no es fa. Simplement es fa aquesta mesura, diguéssim, que les famílies molt vulnerables que visquin en cases de gent que tingui més de 8 immobles podran tenir una moratòria de lloguers. Podran deixar de pagar lloguer un temps. I per altra banda, quan parlem d'aquests crèdits, per molt que siguin a interès zero, el que estem fent és que la gent haurà de pagar el lloguer a posteriori. O sigui, que el que estem fent és acumular, contribuir a l'economia del deute. Tothom sap que a l'Estat espanyol des del 2008 l'endeutament de les famílies és altíssim i que, per tant, una mesura d'aquestes característiques l'únic que fa és tirar una pilota endavant que contribueix una altra vegada a mantenir el deute. S'aboca la ciutadania a escollir entre el deute o la desobediència. Per què parla de desobediència? Doncs perquè ahir es va tirar una campanya de vaga de lloguers. I és que moltes de les famílies de l'Estat espanyol i dels països catalans hauran d'escollir entre endeutar-se encara més. I després, quan anem a les mesures laborals, veurem que aquest endeutar-se suposarà també el patir per si es tindrà feina o no, o endeutar-se encara més, o tirar endavant una vaga de lloguers. I desobeir sense tenir cap garantia de com acabarà això. Per tant, des de la nostra perspectiva, el que nosaltres continuem dient és que s'han de suspendre el pagament de la majoria de lloguers. I sí, es pot fer un triatge segons el tipus de propietaris i segons la complexitat del mercat immobiliari, però aquest triatge ha de ser molt més valent que el que hi ha ara mateix a sobre la taula. En termes laborals, celebrem que els acomiadaments per raó de Covid-19 ja no siguin procedents, celebrem el subsidi de les treballadores domèstiques, celebrem que s'hagi mogut una fitxa mínima en el cas dels treballadors i les treballadores autònomes, s'ajorna les quotes 6 mesos i celebrem que hi hagi una parada productiva d'aquells serveis i d'aquells centres de treball que no són essencials per la vida. Ara bé, altre cop, mesures insuficients. Per què? Subsidi de treballadores domèstiques. Segons dades de Comissions Obreres, exclou a unes 200.000 persones. Per tant, no ens val. Continuem tinguent un marge amplíssim de gent
de treballadores que es veuen fora d'aquestes mesures. I no és el mateix veure's fora en una situació d'economia normalitzada i de mercat laboral normalitzat que en una situació com aquesta, que estem anant a un abisme que ningú sap ben bé com acabarà, no? En relació als autònoms, els autònoms són el teixit productiu majoritari als Països Catalans, autònoms i petites i mitjanes empreses. L'ajornament de la quota, que suposa que aquesta quota s'haurà de pagar a posteriori, ens torna a ubicar en aquesta lògica d'economia del deute. Aquesta gent que no sap com quedarà el seu negoci, que no sap com quedarà la capacitat que tingui de generar beneficis per la seva empresa, per si mateixa, haurà, a més, de patir de com pagarà a posteriori aquesta quota. Per tant, tornem a estar en l'economia del deute un altre cop. Si aquests autònoms són de les mateixes famílies que hauran d'endeutar-se per pagar un lloguer, tindran un deute de lloguer i un deute de les quotes d'autònoms. Això no té cap sentit. Això és continuar condemnant a les persones ja no més vulnerables, ja no aquestes 200.000 persones que queden fora de l'ajuda de les treballadores domèstiques, sinó el teixit productiu, el teixit empresarial de petita, mitjana empresa i autònoms a una lògica d'endeutament i a una lògica d'empobriment a mig plaç. La mesura dels acomiadaments. Nosaltres celebrem que els acomiadaments ja no siguin procedents. Ara, el que han de ser és nuls. És a dir, que nosaltres, que el govern espanyol declari que els acomiadaments per raó del Covid-19 no són procedents, no vol dir que aquests acomiadaments no es puguin donar. No vol dir que aquests acomiadaments no siguin legals. Vol dir que els empresaris hauran de pagar una mica més d'indemnització. Això no ens soluciona res. No ens soluciona res perquè, repeteixo, anem a un escenari que ningú té molt clar com serà en termes econòmics i en termes productius. Anem a un escenari on no s'està protegint ni la petita, ni la mitjana empresa, ni els autònoms, i per tant, on la possibilitat del treball, la possibilitat de generar riquesa, estarà molt mermada, i si l'Estat no protegeix aquest tipus d'economia, anem a una lògica, una, desconeguda, i dues, de pobresa generalitzada. I això ens preocupa i ens preocupa moltíssim. I la parada productiva amb la famosa fórmula del permís laboral retribuïble. Clar, el permís laboral retribuïble, tornem una vegada al mateix. Torna a posar sota les espatlles de les treballadores la responsabilitat de tornar aquestes hores, de tornar el salari. Això es pot entendre en el cas, per exemple, d'un forn de barri, no? Una petita empresa que té contractades dues treballadores i que continua pagant un salari, aquesta gent no treballa, se'n va 15 dies a casa i aquesta gent haurà de tornar d'una manera en el que es negociarà en el si de l'empresa, tornar aquestes hores. Això es pot entendre en el context d'un forn de barri. El que no es pot entendre això és en el context, per exemple, d'Amazon, de Glovo i de grans empreses, que n'hi ha moltes, que també s'acullen a aquesta fórmula. Quin és el problema? Que no es distingeix entre petites i mitjanes empreses i grans empreses multinacionals. Que la Nike decreti que els seus treballadors han de tornar aquests 15 dies en termes d'hora amb els beneficis que té, és un insult a les treballadores, però també a les petites i mitjanes empreses. És un insult perquè el missatge que s'està donant és que aquí només sobreviurà qui tingui molts beneficis acumulats. La supervivència de les comunitats al Covid-19, ja no la supervivència sanitària, sinó la supervivència econòmica, dependrà del codi postal. Tornem un altre cop a la lògica que la gent sobreviurà a això depenent del codi postal on viu. La gent sobreviurà a això depenent de si ve de famílies amb diners o de si té empreses amb beneficis multimilionaris. Per tant, continuem amb la mateixa lògica. Continuem amb la mateixa lògica que l'única sortida que dona el govern espanyol a les treballadores és l'endeutament i la precarietat. I a casa nostra, als Països Catalans, al Principat de Catalunya, això s'enfonsa l'economia, perquè, ja ho he dit, la nostra economia és fonamentalment de petites i mitjanes empreses. Quin és el missatge que s'està donant a la població? Esteu desemparades. Quin és el missatge que es dona des de la CUP? L'únic que podem donar. Sindiqueu-vos, organitzeu-vos, prepareu, preveniu la situació que vindrà i, per tant, feu de la lògica organitzativa davant dels ERTOs, davant dels acomiadaments, davant del pagament de quotes, feu de la lògica organitzativa la sortida col·lectiva a això. Caixes de resistència, organització sindical i organització en defensa del bé comú. Perquè està vist que l'Estat espanyol
no està sent, el govern espanyol no està sent prou valent. Aquest govern de progrés, que a més ens fan creure que són com dos governs, no? Que hi ha el PSOE amb la línia dura i que Podemos està tractant de batallar, avui, amb aquesta roda de premsa conjunta, el missatge que ens dona aquest govern de progrés no defensarà les treballadores, que qui defensarà serà els empresaris, però no els petits i mitjans empresaris, els grans. Que qui defensarà serà els interessos de Foment del Treball, els interessos de la COE. I aquí, aquests interessos no són els mateixos que els del teixit empresarial català. En relació a la sanitat, continuem sense tenir clar si l'ús de les instal·lacions de la sanitat privada suposarà un deute, si hi haurà contraprestació econòmica, si quan s'acabi la pandèmia les empreses de sanitat privada a nosaltres ens passaran una factura i si l'haurem de pagar. Les empreses de sanitat privada no només tenen molts beneficis, com ja sabem, sinó que a més, per codi, o sigui, per ètica humanista pura, el que han de fer és posar-se al servei del bé comú i de la ciutadania. I a més, hi ha milers de morts sobre la taula i, per tant, ens sembla obscè que encara no estigui aclarit si aquesta gent podrà pagar, passar una factura o no a l'erari públic. Tampoc entenem per què les farmacèutiques no estan al servei del bé comú. Això sortia fins i tot en un decret llei del govern espanyol, però és que l'altre dia sortia la notícia, per exemple, que Grífols, la farmacèutica catalana, està en tractes amb certes empreses dels Estats Units per desenvolupar medicaments i vacunes en relació al Covid-19. Com pot ser que aquesta gent continuï fent negoci? Com pot ser que aquesta gent no estigui al servei dels governs autonòmics i del govern central? Tampoc ho entenem. Tampoc ho entenem. De fet, afegir, i això ja ho vam dir al ple l'altre dia, que les farmacèutiques són les empreses que més puja la seva cotització en borsa, més puja el seu valor i que, per tant, veiem com l'economia de l'acumulació de beneficis continua girant al mateix sentit que les mateixes. I això és el mateix que comentàvem amb les mesures de laboral i és el mateix que comentem amb les mesures d'habitatge. No pot ser que ens passi el mateix que el 2008, que sortim d'aquesta crisi on els rics encara siguin molt més rics i la gent precària sigui molt més precària i tingui molt menys mecanismes per sortir col·lectivament i amb dignitat d'aquesta crisi. I finalment, i això afecta la Generalitat, la sanitat privada no està posant tots els recursos que té al servei de la pública, i això és gravíssim. I això, la Generalitat té marge per intervenir, la Generalitat té marge per utilitzar, i necessitem que l'utilitzi tot, perquè és que ara ja no és una figura retòrica d'aquestes que a vegades fem servir des de la CUP, no? El capital o la vida. És que ara la vida és de veritat. És que ara la vida és material, ontològica i objectiva. Per tant, és imprescindible que s'utilitzin tots els recursos que hi hagi a la sanitat privada i que s'utilitzin sense tenir el pànic que després tindrem un deute col·lectiu, a part del deute que ja tindran les famílies per pagar el lloguer i a part del deute que ja tindran els autònoms per tornar les quotes, que a sobre tinguem una hipoteca col·lectiva com a país per pagar a la sanitat privada els llits, els serveis prestats i els medicaments i metges utilitzats. I finalment, i l'últim concepte és el de la renta bàsica. No s'ha anunciat cap mesura, més enllà de subsidis determinats a població vulnerable determinada, i la veritat és que la renta bàsica, veient la situació que hi ha en laboral, la situació que hi ha en l'habitatge i la situació, diguéssim, que tenen moltes famílies que ja no saben com passaran el mes següent, és una evidència. És una evidència perquè la crisi no es començarà a gestionar el dia que puguem sortir de casa. La crisi s'ha de gestionar ara, perquè és que si no sortirem de casa i no, tindrem un país trencat per la crisi. Tindrem un país que el 2008 ens semblarà una panacea. Tindrem un país irrecuperable en moltes dècades. Els arguments clàssics en contra de la renta bàsica normalment han sigut els arguments que han fet servir els neoliberals, tot i que avui fins i tot alguns d'aquests neoliberals defensen mesures com les que està defensant la candidatura d'Unitat Popular, mesures d'intervenció de l'economia i mesures de repartiment de la riquesa. Però bé, aquesta gent, normalment, no, la dreta, ha fet servir dos arguments principals. Una, que la renta bàsica desincentivava que la gent busqués feina. I dos, que la renta bàsica costava molts diners. Bé, aquests dos arguments avui dia ja no tenen sentit. No desincentivarà que la gent busqui feina perquè hi haurà molt poca feina. És a dir, la feina està desapareguent perquè a més l'Estat no està protegint la major font de feina i de benefici, que és la petita i la mitjana empresa i els autònoms, i per altra banda, els diners que costarà, els costarà igual en formes d'altres ajudes si no s'injecten diners a les famílies. Per tant, aquests dos arguments queden anul·lats.
els diners s'hauran de posar igual i la gent no podrà buscar feina perquè no n'hi haurà. Per tant, és imprescindible una renda bàsica, perquè si a més la lògica dels subsidis que va anunciant l'Estat i va posant pedaços i tirites a sectors vulnerables que cada cop són més grans, perquè és evident que la vulnerabilitat puja, molt millor invertim els diners en generar una situació de dignitat material a la majoria de famílies de l'Estat espanyol i dels països catalans, i ens sortirà molt millor. Perquè, a més, els barems que s'utilitzen per subsidis i ajudes familiars són els de l'IPREM. L'IPREM són poc més de 5 euros al mes. Ells diuen que una família que pot cobrar fins a 3 vegades l'IPREM, és a dir, 1.500 euros al mes, i que només les famílies que cobrin menys de 1.500 euros al mes tindran accés a aquest tipus de subsidis. Si no baixen els preus dels lloguers, si la gent ha de continuar pagant els lloguers, si a la gent se l'acomiada, si la gent deu les quotes dels autònoms i tota aquesta roda que hem explicat del deute, això no ens soluciona res. L'únic que fa és posar un pedaç que deixa exclosa la majoria de la població de l'Estat. I el tema de renda garantida va també per la Generalitat. Nosaltres a Catalunya tenim la llei de la renda bàsica garantida, una llei que té uns barems molt baixos. La Generalitat el que ha de fer és extendre la renda garantida de ciutadania al màxim de famílies possibles, perquè això ja no pot ser una cosa de famílies molt, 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 molt vulnerables, perquè la vulnerabilitat està rebentant, diguéssim, els límits que fins ara es coneixien. Acabo, ara ja sí, perquè porto molta estona parlant. En resum, les mesures arriben tard, tot i que celebrem que arribin, però arriben tard, i això s'ha de dir, i són insuficients. A més, es basen en la lògica del deute i es basen en una lògica d'anar posant pedaços per acabar fent el que al principi molta gent dèiem que s'havia de fer. En aquesta lògica del deute entra també la Unió Europea i el Banc Central Europeu, que pretén, no?, injectar liquiditat als estats, però demanant contraprestacions a la contra, demanant el que han vingut a ser els crèdits, no?, que ha generat el Banc Central Europeu i la Unió Europea als països del sud del sud d'Europa, diguéssim. Això és el que li està passant a Itàlia ara mateix. La Unió Europea posa condicionants a sobre la taula per injectar liquiditat. El que no pot fer la Unió Europea és fer negoci de la vida de la gent. Això nosaltres portem molts anys denunciant-ho, però és que ara és evident. El que ha de fer el Banc Central Europeu, segons la nostra perspectiva, és emetre diner sense deute, sense interès i sense contraprestació, el que es diria de forma vulgar diners gratis. Diners gratis per què? Doncs perquè el que ha de ser prioritari ara mateix a garantir és la vida i la sostenibilitat de les famílies. I per tant, el que no es pot fer és endeutar els estats, perquè la cadena del deute, i concretament a l'Estat espanyol, està ja sobrecarregadíssima. I augmentar la cadena del deute l'únic que ens porta és a austeritat, a pobresa, a precarietat i, com ja s'ha vist, per exemple, en la falta de serveis públics, no? Normalment aquests deutes venen a contra de que es retallen els serveis públics, que retallant sanitat, per exemple, costa vides. I això ara és una realitat objectiva. Per tant, no es pot ni consolidar la lògica del deute ni alimentar una Unió Europea. El que s'ha de dir a la Unió Europea és, senyors i senyores de la Unió Europea, si volen que això sigui un mecanisme polític que sobrevisqui a la crisi del Covid-19, posi'l al servei de les persones. Si vostès continuen posant-lo al servei dels mercats financers, la Unió Europea caurà pel seu propi pes i no caurà només per determinats discursos d'extrema esquerra com el que podem fer nosaltres. Caurà pel seu propi pes perquè és evident que no només no serveix de res, sinó que és un entrebanc a la garantia i a la supervivència de la vida i de les comunitats. I en aquesta lògica més, no hem vist. La senyora Calviño avui deia l'economia i la vida no poden ser coses contràries, cosa que nosaltres ja estem d'acord. Però és que no hem vist ni un sol impost a les grans fortunes. No hem vist que demanin a la banca que tornin els diners del rescat. No hem vist que es demani a la monarquia, que tot i que renuncia, no?, fa no gaires dies el rei actual deia que renunciava a l'herència del seu pare, que posin tots aquests diners al servei de la sanitat, que posin tots aquests diners al servei dels autònoms, de les famílies, de les pimes. No hem vist cap mesura d'aquest tipus. Per tant, quina és la conclusió? Que fins i tot en una situació de pandèmia no es tomba la reforma laboral, per exemple. Fins i tot en una situació de pandèmia no se suspenen els lloguers, però no només això, no es controlen ni els preus de mercat dels lloguers i dels habitatges. Fins i tot en una situació de pandèmia amb milers de morts a sobre la taula, no s'exigeix a la banca que es tornin els diners.
I això vinguent d'un govern autoanomenat de progrés. I nosaltres ens preocupa molt. Mireu, vosaltres sabeu que nosaltres amb la Generalitat tenim moltíssimes diferències amb el govern del Torra i de l'Aragonès. Ara bé, la Generalitat està molt més a l'esquerra amb les demandes que fa 3 setmanes que demana i que el govern espanyol va implementant a comptagotes perquè no té més remei que el govern del progrés del PSOE i d'Unides Podem. Nosaltres el dia del ple li demanàvem valentia a Pablo Iglesias. Li dèiem que expliqués el que passava dins dels Consells de Ministres, que la gent estaria amb ells. Però és que ja no podem demanar més valentia. El que hem d'evidenciar és que aquest govern de progrés està molt més a la dreta que el govern de la Generalitat, que està defensant un projecte polític amb el qual nosaltres hi tenim moltes diferències, però que almenys està posant al servei del sentit comú i de la garantia de la vida les mesures que creu que s'ha de fer. Ara he vist que una de les mesures que implementa la Generalitat és la gratuïtat del transport públic i dels peatges. És una bona mesura, tot i que ja hem dit que es poden fer moltes més coses en matèria de sanitat privada i de renta bàsica. Ara, si acabo evidenciant que el sentit comú del nostre país, de casa nostra i segurament de moltes de les famílies de l'estat espanyol és que els serveis públics salven la vida i que les persones van primer que els beneficis, que els bancs, que els multinacionals i que els fons voltor. I que, per tant, és fonamental que el govern del PSOE i d'Unides Podem posi tots els mecanismes que tingui al servei de salvar les famílies, perquè això ja no va de que la gent sigui més pobra o més rica, que també, això va de si la gent es mor o se salva. I la situació és gravíssima i, per tant, el sentit comú ens diu que el que ha de fer un govern és protegir a la seva població. I avui dia protegir a la seva població va de garantir la sanitat pública, de garantir el treball i de garantir que les famílies puguin menjar, puguin tenir un habitatge i puguin anar al metge. Acabo aquí. Passem a les preguntes. Farem primer les de català. Envieu-les. La nostra gent de premsa me les passarà pel mòbil, val? Llavors primer farem les de català i llavors farem les de castellà. Hi ha de coses al voltant de les quals no he parlat, que em podeu fer preguntes, i si veig que no me les pregunteu, doncs al final faré una altra breu intervenció sobre aquests temes. Moltíssimes gràcies per ser aquí, disculpeu el rotllo, diguéssim, de manera col·loquial. No és fàcil comentar, diguéssim, coses tan tècniques en poc temps i de manera clara. Vale. Tinc 3 preguntes. La primera és sobre el Suprem i que les presons deixarà passar el confinament a casa dels líders independentistes. El Suprem avisa a les presons que deixar passar a casa el confinament a casa dels líders independentistes pot ser prevaricació. Bé, introducció sobre el que nosaltres pensem que hauria de passar en situació de pandèmia amb els presos i les preses, i després me'n vaig als presos del Suprem, als presos dels líders independentistes del judici del Suprem. Nosaltres pensem que en una situació de pandèmia com la que tenim, tots els presos i les preses que estiguin en tercer grau i que hagin de gaudir de permisos haurien de passar directament a llibertat condicional. Per què? Doncs perquè gent que ja està demostrant, diguéssim, que ja està en una situació en la que la reinserció i la pena es pot donar en situacions que no siguin la privació de llibertat estricta i que, per tant, té molt sentit que en una situació límit i excepcional com la que estem se'ls hi permeti estar a casa. Nosaltres pensem que tots aquells presos i preses malaltes han de poder passar aquests dies a casa i pensem, a més, que és necessari reforçar els serveis sanitaris de les presons. Són mesures imprescindibles perquè viure aquesta pandèmia confinades a casa o confinades havent d'anar a treballar és una cosa, però viure aquesta pandèmia a més en una situació de privació de llibertat i amb la precarietat que hi ha a moltes de les presons catalanes i de l'estat espanyol és molt més greu i és una situació que nosaltres entenem que en termes d'humanisme i en termes de principi ètic fonamental no es poden donar.
En concret, en aquells presos independent, els presos de líders independentistes que nosaltres ja hem dit per activa i per passiva que és gent que està a presó per garantir els drets democràtics del nostre poble i que, per tant, no haurien d'estar a la presó, que no han comès cap delicte i que el que nosaltres apostem és per una amnistia, és a dir, que els deixin a fora perquè no han comès cap delicte, en la situació en la que estem ara és evident que aquesta gent ha de poder passar aquesta pandèmia a casa seva. Què passa? Què ha dit el Suprem? Doncs el Suprem ha defensat la doctrina fonamental que porta defensant 2 anys, que és que la unitat d'Espanya passa per sobre no només dels drets fonamentals d'un poble, sinó també d'una situació d'excepcionalitat i de pandèmia com la que estem vivint. És a dir, dèiem, ni en una situació de pandèmia el govern progressista del PSOE i Unides Podem tomba la reforma laboral, podem dir. Ni en una situació de pandèmia, el govern progressista del PSOE i d'Unides Podem garanteix que els presos polítics independentistes puguin passar a casa seva aquesta situació. Això és greu, perquè escrivia ahir César Rendueles un article sobre drets civils i polítics i empalmo amb la segona pregunta, que és la pregunta sobre la valoració de l'exèrcit de terra a Catalunya i de l'UME. Escrivia César Rendueles que en moments d'excepció la garantia dels drets civils i polítics és més important que mai. Per què? Doncs perquè l'excepcionalitat normalment marca la norma i més en termes democràtics. Doncs ni l'excepcionalitat política de tenir a presó gent que està defensant drets col·lectius, ni l'excepcionalitat política de tenir 8.000 morts sobre la taula fa que el Tribunal Suprem deixi de defensar les doctrines de la unitat d'Espanya. La unitat d'Espanya passa per sobre, ja no dels drets col·lectius, sinó de la vida, fins i tot, d'aquesta gent. I, per tant, ens sembla molt malament, ens sembla que aquesta gent, juntament amb tota la gent que està en tercer grau i que ha gaudit de permisos, hauria d'estar pensant aquesta pandèmia a casa, i ens sembla una situació democràtica, ja no d'excepcionalitat, sinó totalment contrària als drets fonamentals. I això connecta amb l'exèrcit. Per què connecta amb l'exèrcit? Doncs perquè nosaltres ho hem dit moltes vegades, l'exèrcit no ens salvarà la vida, nosaltres el que necessitem són metges. L'exèrcit no ens salvarà la vida, nosaltres el que necessitem és treball, sostre, sanitat. Però no només això, a nosaltres ens preocupa. Què passarà quan passi la situació de confinament? La situació de confinament no s'acabarà de cop, serà segurament una lògica gradual, igual que l'entrada al confinament ha sigut una lògica gradual. Què passarà amb l'exèrcit? Quan hi hagi protestes laborals, quan diguéssim hi hagi organització popular en relació a l'habitatge, penseu que segurament la situació de pobresa serà semblant a la situació de contagi del virus, que no és d'un dia per l'altre, és que les conseqüències de no confinar es veuen un mes després. Doncs bé, les conseqüències de no suspendre lloguers, de no prohibir acomiadaments, etc., es veuran mesos després, i això generarà conflictivitat social i generarà organització popular. L'exèrcit continuarà estant als nostres carrers per reprimir quan hi hagi una vaga? L'exèrcit continuarà tinguent poders infinits en relació al control de la ciutadania quan hi hagi protesta social perquè la situació econòmica no s'aguanta? Això ens preocupa. Ens preocupa que es continuï funcionant amb aquesta lògica de raó d'estat defensada de forma acèrrima, sense drets, amb aquesta idea buida, no?, d'una raó d'estat espanyol que, a més, té una genealogia política que ha utilitzat la idea de l'ordre públic per reprimir sistemàticament des del segle XIX qualsevol, impeachment col·lectiu al règim, i que això, en una situació de pandèmia, de xoc, no?, del xoc que diu la Naomi Klein, s'aprofiti per reforçar la lògica autoritària de l'Estat per mitjà del desplegament de l'exèrcit. No? La situació l'altre dia a Can Ruti, no?, dels metges impedint que aquesta gent entrés a l'hospital, és una sensació, és una imatge duríssima, no? Metges defensant no només la sanitat, sinó la integritat física, perquè és que l'exèrcit va armat i perquè és que l'exèrcit té una finalitat molt clara, que és la guerra. Nosaltres hem repetit per activa i per passiva que això no és una guerra i que això és un virus, i que, per tant, la lògica de guerra en un estat com l'estat espanyol ens ha de preocupar. Ens ha de preocupar perquè a l'estat espanyol no hi ha hagut una transició democràtica amb garanties, a l'estat espanyol no hi ha hagut un trencament amb les famílies franquistes, per exemple, a la judicatura, no hi ha hagut un trencament ni una depuració ni a l'exèrcit ni als cossos de seguretat, i que en una situació de pànic, de por, i on la gent li va la vida, que el govern espanyol
tiri de la lògica del terror i del desplegament de l'exèrcit a tots els carrers i pobles i ciutats de l'estat espanyol ens ha de preocupar des d'una lògica democràtica. Perquè quan es vulneren els drets, quan es vulnera un sol dret a una sola persona, a més hem vist moltíssimes imatges d'abús policial, això és una vulneració de drets col·lectiva. Per què? Perquè se li pot fer a una persona, se'ns pot fer a tots i a totes. I per tant, ens preocupa moltíssim, entenem que no té raó de ser, que l'exèrcit el que ha de fer és, si de cas el que s'hauria de fer és les dotacions econòmiques que se li donen a l'exèrcit i tots els diners invertits que vagin en sanitat, i que per tant, senyors vestits de militars, no els necessitem ni comunicant-nos cada dematí que ha sortit el sol cada dematí, ni tampoc desplegat a les ciutats i pobles de Catalunya, i no compartim en absolut ni la lògica de guerra, ni la retòrica de guerra, ni que l'exèrcit espanyol hagi de ser un actor que pugui entrar en joc en una situació on el que es necessiten és, són metges, sanitat privada, sostre i pa per totes les persones. No es necessiten ni armes ni lògica de guerra desplegada per tots els pobles i ciutats dels països catalans. Després, em pregunteu també sobre les dietes de desplaçaments dels diputats del Parlament, que la Mesa ha aprovat, que s'instarà a donar-ho com la lluita contra el Covid. Nosaltres hi estem molt d'acord, nosaltres pensem que no només en dietes i desplaçaments, vosaltres sabeu que els càrrecs electes cobren molt menys, no? Que tenim un codi ètic molt clar i que cobrem molt menys que la resta de diputats i diputades, i de fet pensem que el Congrés espanyol s'hauria d'extendre aquesta lògica. No? El que no pot passar és que el govern estigui els subsidis, per exemple, per les famílies, només aniran aquelles famílies que cobrin fins a 3 vegades l'IPREM, que són 1.500 euros al mes, i que tinguis diputats i diputades cobrant un sou base de 4.500 euros al mes sense estar anant a treballar físicament i que, a més, estiguin cobrant dietes i desplaçaments de dietes que no es mengen i desplaçaments que no es fan. Per tant, nosaltres pensem, ja ho sabeu, que els polítics i les polítiques han de donar exemple i que, per tant, no té cap sentit que es mantinguin sous i que es mantinguin dietes i desplaçaments en una situació on l'empobriment generalitzat de la població és exagerat, és fins i tot obscè, que, comparat, no, amb la situació de privilegi que estan la gent amb càrrecs electes, perquè no deixaran de cobrar i, per tant, no patiran per un ERTO ni patiran per si se'l readmet o per si hauran d'ajornar quotes d'autònoms, no? I per tant ens sembla que és una mesura que és de mínims. I diria que no teniu més preguntes. Afegiria només amb aquesta idea de donar, no, a la investigació pel Covid-19 i que ara cada vegada hi ha més campanyes, no, de recollida de fons, de fundraising privat per la investigació contra la malaltia i per la vacuna, recuperaria aquesta idea que dèiem abans sobre les farmacèutiques. El que ha de fer l'Estat és obligar els laboratoris farmacèutics a investigar contra la malaltia i per la salut. I el que ha de fer l'Estat és posar els recursos privats al servei del bé comú. I, per tant, els recursos de les grans fortunes, de la monarquia, de l'exèrcit... L'exèrcit no serien privats, però serien recursos que per nosaltres pensem que no tenen raó de ser ara mateix. No? Però grans fortunes, els diners que hem prestat als bancs, etcètera, etcètera. No podem cobrir la falta d'inversió pública amb la bona voluntat del capital privat. El que hem de fer és obligar el capital privat a que estigui al servei del bé comú. Que senyors i senyores que cobren milers i milions d'euros cada mes, com els futbolistes o com altra gent, ens donin el regal, no, diguéssim, a la ciutadania d'invertir part dels seus beneficis, quan a més estan pagant molt menys impostos que la resta, perquè ja sabeu que l'Estat espanyol els impostos els paguen, els sostenen sobretot, no, les classes treballadores i mitges i no les grans fortunes. Una notícia de caritat, però no és una notícia de justícia. El que ha de fer l'Estat i el govern espanyol, perquè a més ha acumulat totes les sobiranies i per tant deixa els governs de les comunitats autònomes amb molt poc marge, el que ha de fer l'Estat espanyol és obligar que el capital privat es posi al servei de la investigació sanitària i no aplaudir la caritat de senyors com l'Amancio Ortega o com el senyor Messi. El que han de fer aquests senyors és deixar de tenir els diners en paraïsos fiscals i pagar més impostos. I, per tant, tota aquesta idea del fundraising privat per la investigació sanitària, que això és una idea que aquí a casa nostra està molt estesa, amb la Marató i de més,
són mostres de respostes cíviques a situacions anòmales. I estan molt bé, perquè si no hi haguessin aquestes aportacions, seria pitjor encara. Però el que necessitem i el que és de sentit comú cada vegada més és que el capital privat es posi al servei del bé comú, que avui dia vol dir el servei de la vida. Diria que no hi ha més preguntes i que en castellà no cal que digui res. Espero que m'ho confirmin els companys de premsa de la CUP. I si és així, doncs tancaríem l'emissió. D'acord. Tanquem emissió, tornant-vos a agrair que sigueu aquí, la feina que esteu fent i desitjant-vos que estigueu bé, vosaltres i la vostra gent. Gràcies.